Per què fuges de mi? Allà on vas, allà sóc sempre. M'esdavello davant teu com una rosa al ple, i quan em sumo que em dono, m'esquives, púdic i vergonyós, com tant d'altres que galleguen embalats, cellers i platges. T'embosques, esborronat com si haguessis vist coeix el diable, a l'ombra de la teva mateixa ombra, i t'hi esgarries. Si t'obro de bat a bat al portal de la nit, on s'albalsen els estels amb freses d'aigües antigues, i on el fonoll lamenta i el timó cremen generosament les tiges, i on a l'hora augusta les arrels del pèl fort amogen, et gires, tot enronsat i te'n vas. Si encoixona el llagut amb flors de mar i alga tendra, i et cedeixo el governall perquè tu mateix guies la nau per les solituds del golf, on rocs, fums barquegen i deliren, t'amagues darrere d'un boc de cordes engregut de quitrà. O bé si faig brollar, com fa tot just 4 dies, l'aigua de la font del poble, t'enllargo el curull, un got, et somric amb tot el cos, i taralejo les fulles tornades d'avui, que t'haurien de ploure, però tu cuites escapolir-te, i t'entavernes les foscors calentes del forn de la fleca.